manifest que s'ha consensuat a la taula per la democràcia. Val? Tant es llegirà a trossos tots els partits sobiranistes i ho procedim a fer la lectura ara mateix. Ens trobem una vegada més i les que faci falta per reclamar la justícia cap als nostres companys, amics i legítims representants polítics empresonats per l'Estat espanyol. Avui hem sabut que els honorables vicepresidents del nostre govern, Oriol Junqueras, el conseller Joaquim Forn i els presidents de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, seguiran presos. Alhora, el nostre govern legítim segueix a l'exili, impedit per la força i les coaccions del cop d'estat del 555 d'exercir el mandat que el poble li va donar el 27 de setembre de 2015. A l'Europa de 2017, l'Estat espanyol persegueix les idees polítiques, hi ha presos polítics i no hi ha cap mena de separació de poders ni, per tant, de justícia. Es demana als empresonats que acatin ordres polítics i se sotmetin ideològicament. Ens trobem davant de tribunals inquisitorials que persegueixen idees, volen aniliar moviments democràtics i reposen sobre els fonaments del franquisme. Però, com que nosaltres sabem què és la democràcia i la justícia, el proper dijous 7 de desembre, a Brussel·les, cridarem ben fort perquè tothom a Europa escolti el clam d'un poble contra el silenci dels estats de la Unió Europea davant la injustícia. El clam d'un poble que vol aconseguir la llibertat pels camins de la democràcia i la renúncia a la violència. L'alegria del retorn a casa dels honorables consellers Dolors Bassa, Josep Rull, Jordi Turull, Raül Romeva, Meritxell Borràs i Carles Mundó es veu entelada per l'absència dels que seguiran patint un captiveri injust. No hi sou tots i no pararem fins a alliberar-los. Ens mantindrem ferms i seguirem lluitant fins que la nostra causa, democràtica i pacífica, s'imposi davant de tirania de la llei espanyola i els seus tribunals. No us oblidem ni us oblidarem. Mentre sigueu allà, tancats, inundarem les ciutats i pobles d'accions per mostrar al món que reclamem l'alliberament d'uns amics i companys que mai haurien d'haver entrat a la presó. Us volem lliures, perquè no heu comès cap delicte i perquè vosaltres representeu tot allò pel qual nosaltres lluitem. Com bé diu en Jordi Sánchez, des de la teva cel·la, que ningú pensi que ja ho ha fet tot, està cansat, que ja no hi ha res a fer. Entomem el repte de fer-vos lliures i de derrotar aquest cop d'estat que ha perpetrat l'estat espanyol en forma d'article 155. Derrotant-lo a les urnes el proper 21 de desembre. Que ningú no s'adormi, que ningú no es quedi a casa. Cada vot compta per recuperar la justícia, la democràcia, les nostres institucions i la república legítimament declarada al Parlament de Catalunya. I finalment, i una vegada més, cridem a preservar la unitat que amb esforç hem construït i que és la nostra major força. Unitat d'acció al carrer, perquè la principal